I darrere de la Copa, una persona molt estimada per tots els periodistes, els futbolistes i la massa social blaugrana. Un home que es jubilarà en aquest triomf, el Papi Anguera, que ha entrat a l'hotel amb la Copa. Això és un bon comiat, Papi, bon comiat, això. Un dels comiats més grans que crec que pot tenir una persona que ha dedicat al llarg de la seva vida tot el seu saber i tot el seu carinyo pel seu club. I avui, al despedir-me, que no deixo, em despedeixo de la meva feina oficial, he tingut la satisfacció de portar la Copa que he conquerit per última vegada els jugadors del meu club, del meu Barça. Moltes gràcies, Papi, vostè s'ho mereix tot com a persona. I anem a la Copa, Papi, anem a seguir aviam els jugadors. Hombre, Bernardo, sí, estamos en directo, Berni. Oye, ¿cómo que? ¿Qué quieres? Estamos en directo con Barcelona. Ya lo sé. ¿Qué tal? ¿Cuál es tu visión del partido? ¿Qué te parece? Ya es la segunda Copa que ganas con el Barça. Bueno, esto me gusta mucho, que en 3 años que estoy ahora aquí he ganado 2 copas y año pasado, qué lástima, si estoy bien puedo ganar la Recopa también. Pero esta copa fue para mí más importante que el primero, porque después de la lesión grave que he tenido, ha cogido otra vez la forma que necesitamos para ganar esta copa, ¿no? Oye, Berni, ¿viste algún momento que podíais perder el partido o no? ¿O lo veías claro que ganabais? No, perder no, pero claro, el 1-1 ha rompiendo mucho nuestro ritmo de juego, pero yo creo que el resultado está bien para nosotros. ¿La afición qué te ha parecido? Bueno, la afición ha hecho el segundo gol. Esto es claro que yo pensaba antes de partido, con esta afición no podemos perder. Yo he pensado siempre que yo no entiendo el mundo cuando perdemos hoy. Yo creo que cuando has pasado por aquí corriendo, creo adivinar dónde ibas. ¿Ibas a llamar a tu esposa? No. Ah, vale, te dejamos y gracias, Bern. Hasta otra. Hombre, Kini, ven un momento por aquí. Quinocho, hoy no has jugado, pero ¿qué tal se ha...? No se ha visto. ¿Se ha sufrido desde el banquillo el partido? Horrores porque la verdad es un partido que lo llevamos muy bien encarrilado. Después hubo la desgracia del empate y entonces fue cuando más sufrí, porque más que nada por esta jugada y por los compañeros que la hicieron, porque creo que eso, estando en el campo, se te cae el mundo encima. Y entonces cuando se ganó fue lo que más me alegré, y por la afición también, porque se lo merece todo. Muchas gracias, Quinocho. I vamos a seguir, anem a continuar per aquí. Aviam qui hi ha més, qui podem entrevistar. Veiem Amador, veiem Artola, veiem Marcos, precisament. Marcos, si podeu seguir. Marcos, ven un momento, estamos en directo. Marcos, el gol más importante de tu vida, el vuelo más importante de tu vida ¿no? Bueno, sí, no cabe duda de que ha sido un gol importante, que va a valer un título y es lo que cuenta. La fiesta ahora se presenta absolutamente relajada. Tendrías que estar más animado, quizá, ¿no? No, hombre, estoy animado. ¿Cómo no voy a estar animado después de ganar el primer título de mi vida? Estoy muy contento. ¿Pensabas que ibas a ganar con el 1-1 cuando el fallo de Gerardo, que es humano, lo puede tener cualquiera? Sí, no cabe duda de que sí. Nosotros, por supuesto, que pensábamos que íbamos a ganar, pero sabíamos que jugábamos enfrente contra un gran equipo. Gràcies, Marcos. Endavant, estan arreglant. Àngel Mur, sisplau. Àngel Mur, molts cops en l'equip? Bueno, han hagut molts cops, però saps què passa? Quan hi ha aquesta alegria jo crec que els cops no es noten, no? Però el cert és que hi ha hagut diversos. Sí, el Maradona, el Gemelo, el Braç, el Carrasco, però vull dir, en general no res d'importància. Val, d'acord. Gràcies, Àngel Mur, estem en directe, veieu la taula. No crec que ens arribi més al cable, però anem a veure si ens podem apropar per aquí a una taula, encara que no ho veieu. Està enfocant una catifa al nostre company mentre parlem amb Migueli. Oye, Miguel, hoy más Tarzán que nunca, desde luego. No, Tarzán no, sino solamente Miguel y el apoyo de todos los compañeros, pues se ha llegado a ganar la final y nada más, ¿no? Vale, gracias Migueli, muy buen marcaje a Santillana, que no ha tocado Bimba. Y Esteban, hoy has puesto la bicicleta a tono también, ¿no? Eres hombre que te va bien al Madrid. Pues sí, mira, este año me he enfrentado 3 veces y las 3 veces hemos ganado al Madrid, pero no quiero decir por eso, yo pienso que la victoria se debe a todo el equipo porque se ha jugado muy bien y yo creo que la merecíamos. Vale, ens agradaria un moment, vaig a canviar de panorama i vaig a parlar amb l'home que ara és més trist de tots. Em sento a la taula. Gerardo, estamos en directo, te podrías girar un momento, estamos en directo para la televisión catalana. Ya estás tranquilo. El favor que te ha hecho Marcos, ¿no? Bueno, la verdad que sí, porque a raíz del gol del Madrid se me vino el mundo arriba porque fue un fallo mío y entonces
me lleva un doble de alegría por el gol de Marco, ¿no? Porque hemos ganado el título y no sé, por remediar un poco el fallo mío. Bien, no te queremos criticar porque eso lo hubiera podido pasar a cualquier persona, pero en aquel momento, ¿qué ibas a hacer? Se te fue la pelota, ¿no? No, bueno, es que verme la dio, vi que vino Santillana y me fui a virar y vi que venía otro por detrás, entonces se la quise dar a Urruti y me picó mal la pelota y se la di mal. Y entonces aprovecho Santillana a marcar el gol. Muy peligroso a veces lo del fuera de juego, ¿no? Bueno, la primera parte lo hicimos bastante bien, ya la segunda pues no tan bien, pero es que ellos también entraban de atrás y entonces teníamos que estar un poquito precavidos, ¿no? De no hacer fuera de juego porque ellos entraban muy bien de atrás. Gràcies, Gerardo, enhorabuena per el títol. President Núñez, en directe per Catalunya. Va saludant ara l'esposa del directiu senyor Montanyola. Senyor Núñez, la senyora Pello Artola. Senyor Núñez, estem en directe. L'emoció no el deix parlar, sembla ser. Senyor Núñez, un moment. Ja no se va, no sufra. Senyor Núñez, estem en directe per Televisió Catalunya. Quin patir i al final quin triomf, no? Bueno, jo diria que no es mereixien patir tant. Crec que tot tenia que haver sortit millor. Sempre he dit que per guanyar una final es necessita sort. No hem tingut sort, han hagut jugades confoses i crec que no han sigut favorables al nostre equip. Jo ja al final esperava la pròrroga, demanava la pròrroga perquè em feia por que una jugada desgraciada com la primera haguéssim pogut perdre la final, però al final ha vingut la recompensa de la justícia. Crec que el Barcelona tenia que haver guanyat aquesta final clarament i l'ha guanyat. Senyor Núñez, aquest triomf significa pel club tornar a la Recopa. Per vostè, quina anàlisi faria? En aquest triomf la temporada, diguéssim, com queda? Posi-li vostè el qualificatiu, no jo. Bueno, jo no qualifico, jo el que li puc dir és que els grans equips difícilment poden mantindre l'obtenció d'un títol cada any. Això amb la història es pot comprovar, qualsevol equip es podrà comprovar que és molt difícil aconseguir un campionat i lògicament el Barcelona portem 2 anys que hem perdut la Lliga per verdadera mala sort, però lògicament no l'hem guanyat i com no s'ha guanyat doncs crec que no hi ha excusa que valgui. Crec que hem guanyat aquesta Copa del Rei amb tota claritat i crec que l'important és que el Barcelona està fent un equip. Aquest equip ha demostrat que és molt superior a l'equip del Real Madrid. Crec que no té res a veure amb la final que vam disputar l'última amb ells, que inclús havíem sigut campions de Lliga i en canvi vam perdre per 4-0 a Madrid. Crec que no es tenia que haver jugat la final allà, crec que es tenia que haver jugat en un camp neutral com s'ha jugat aquí i crec que avui s'ha demostrat que el Barcelona almenys està en una situació per poder guanyar amb normalitat el Real Madrid. Un comiat només, què els diria el president Núñez a tota l'afició que ens està veient ara des de Catalunya, a tots els barcelonistes? Bueno, en primer lloc, unes paraules d'agraïment a tots els que s'han desplaçat, a tots els que no s'han pogut desplaçar perquè el nostre club va poder trobar una entrada. A tot el poble de Catalunya, crec que gràcies per tot el que feu. Moltes gràcies, senyor Núñez, i a celebrar aquesta victòria. Veritablement, per vostè, senyor president, permeti'm que el posi com a crític esportiu, quin ha estat el millor jugador del Barça? A mi hi ha un jugador del Barça que m'agrada molt, que és el número 4, el Julio Alberto. Aquest xicot a mi m'agrada molt i molt. En fi, a mi naturalment m'agrada molt el Maradona i en Schuster, però avui jo diria que a mi personalment m'agrada molt el Julio Alberto. Alguna anècdota humana a la llotja que vulgui explicar als nostres constrictors? No, l'anècdota és que he hagut de fer molts desequilibris per venir en aquest partit, perquè era fora, he hagut de venir amb helicòpter, perquè l'altre dia vaig anar a veure els jugadors del Barça i el president em va insistir que vingués. La veritat és que a mi ja m'agrada venir, o sigui que... Però bé, el cas és que he hagut de fer tots aquests equilibris. I a la llotja, doncs jo estava al costat del Núñez, que és un home que pateix molt, i jo, quan estic a la llotja, naturalment, com que soc president de la Generalitat, he de fer veure que soc un home fred, que estic tranquil i que no m'hi va res, però esclar, la frustració va per dintre, no? I ho he aguantat bé fins al segon gol, esclar, el segon gol del Barça, que també ha estat una mica inesperat, un gol molt bonic, i ja tant a l'últim moment, i aleshores sí, he perdut la compostura, m'he aixecat com si fos bé el que sóc, un gran aficionat del Barça, que celebrava amb una gran alegria el gol del triomf. Ens hem abraçat amb el Núñez, que s'ha posat a plorar, i bé, no me n'enric, vull dir, vol dir que patia i que li ha desbordat aleshores l'emoció. En fi, aquest ha estat el moment més emotiu del partit.